Té la paraula Monsenyor Bisbe de Lleida Antoni Messeguer, representant directe del Vaticat, jutge de la Santa Inquisició i fidel pastor i rector d'aquestes terres. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Germans, germanes, per fi Déu ha atès les nostres plegàries. El Senyor ens ha deslliurat del maleït drac, enviant-nos un miracle en forma de persona. Un valerós cavaller que porta per nom Jordi de la Capadòcia. El poble de Podio Viridi sempre estarà en deute amb aquest formós cavaller. I és per aquest motiu que ens hem reunit i per recompensar-lo la nostra Santa Seu Apostòlica i el rei Pere de Puigverd i hem decidit oferir-li el major títol i honor que se li pot donar per cavaller, que és el patronat de Puigverd de Lleida. Així doncs, amb el permís del nostre rei i la benedicció i llicència de la nostra Santa Seu Apostòlica, Sant Jordi passe, a partir d'ara, Sant Jordi passe a ser, des d'aquest moment, patró oficial de la nostra vila. Germans, germanes, gràcies per vostres plegàries i nostres oferiments, i que Déu estigui sempre entre tots nosaltres.
Vilatans i vilatanes, reverencieu-vos davant de Monsenyor Rei Pere de Puigverd, amo i senyor de les terres de Podio Viride, duc de la Placeta i cavaller de les Santes Creuades de Jerusalem. Dames i cavallers, és cert el que ens acaba de dir el nostre senyor bisbe sobre el cavaller Jordi de Capadòcia. I és un honor per a mi concedir-li el patronatge de Puigverd de Lleida. Però crec que hi ha un home que ha ajudat a evitar la destrucció total de Puigverd. Vull que vingui davant meu Roger Pont Roig, comandant de l'exèrcit de la Cort Reial. Gràcies per la vostra gran proesa que ajudà a alliberar el poble del mal que patia. Gràcies. Gràcies a Roger Pont Roig. Per tant, jo, rei de Puigverd de Lleida, us otorgo la mà de la meva filla per a que podeu dur a terme el vostre casament. Que comencin les noces reials. Vilatans, vilatanes, estem tots reunits avui aquí per celebrar l'enllaç d'aquests dos germans nostres. Roger, acceptes la mà de la nostra princesa Elisenda i promets estimar-la i respectar-la fins que l'amor els separi? Sí, accepto. Princesa Elisenda, acceptes la mà d'en Roger Pont Roig, comandant de la nostra cort real, com a futur príncip del nostre regnat? Sí, ho accepto. Jo us declaro
marit i muller. Podeu fer-vos un senyal del vostre amor. Es dona per acabada la cerimònia reial. I ara, la missa major. Ja m'està parlant.